Bona tarda i benvingudes i benvinguts a la presentació de la nova junta de la secció de Psicologia de l'Esport del COP. Aquesta activitat estarà conduïda per Oliver Martínez, president de la secció de Psicologia de l'Esport, i també participarà la resta de membres de la junta: Pere Jansà, Cristina Llobera, Vicenç Reluy, Ivan Bonilla, Marta Borrueco, Patricia Sánchez, Bernat Cardell i Sergi Fossalba. L'activitat comptarà amb la intervenció de Jordi Segura, president d'ACPE, i amb la participació de Dolors Líria, vicedegana del COP. Abans de començar, recordar-vos que l'activitat serà gravada i tindrà una durada d'una hora i 30 minuts des de les 19:30 fins a les 21 hores. Durant aquest torn de preguntes, primer donarem pas a les consultes del públic presencial, que hauran d'aixecar la mà per poder intervenir, i posteriorment cedirem la paraula als assistents online, que podran enviar les seves aportacions a través del chat, adreçant-se al Departament de Formació del COP, i les exposarem en veu alta. Per altra banda, us informem que l'organitzador de la citada sessió informativa prohibeix expressament el registre audiovisual i la posterior difusió i exhibició de qualsevol imatge. Comencem doncs l'activitat. Cedim la paraula a Dolors Líria. Ja podeu començar. Moltes gràcies. Bé, doncs bona tarda. Benvinguts i benvingudes al Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya a aquesta presentació de la nova secció de Psicologia de l'Esport, de la Junta de la secció, perquè la secció fa anys que existeix. Alguns dels que esteu aquí doncs heu participat activament en altres èpoques també d'aquesta secció, que evidentment està consolidada i de la qual, doncs, bueno, en nom meu, però també dels companys i companyes de la Junta, doncs us donem l'enhorabona per estar aquí, no?, participant en aquesta nova etapa, i també oferim-vos, per suposat, el nostre total suport per tot el que feu, que segurament és segur, que serà molt, tant des del punt de vista de la promoció de la figura del psicòleg, psicòloga de l'esport, no?, en els diferents àmbits d'intervenció, com també del propi esport, no?, com a factor, com a mitjà de prevenció i de promoció de la salut mental, no? Entre d'altres, segurament vosaltres ara ho exposareu amb més detall, segurament també estareu pensant en com treballar per diguem, contrarrestar el possible intrusisme professional, que sabeu que la manera que en aquests moments tenim més a les nostres mans, no?, és precisament aquesta: potenciar la nostra figura i donar valor diferencial a la contribució que fem els psicòlegs i les psicòlogues, doncs, dintre de, en aquest cas, de l'àmbit de l'esport i de l'àmbit de la salut en general. Bé, doncs no vull estendre'm més, reiterar les nostres felicitacions i el suport a aquesta junta i molts ànims. Moltes gràcies. Antes de empezar con mi alocución, os presento a Jordi Segura, presidente de la Asociación Catalana de Psicología de Sport. Jordi, muchas gracias por haber venido y espero que el hecho de que estés aquí no sea simplemente un acto de presencia, sino también una declaración de intenciones, ¿no? Que ya lo hemos hablado tú y yo, de intentar hacer muchas más cosas las dos entidades. Te cedo la palabra. Y gracias por haber venido. Gràcies sobretot per haver-me convidat a participar en aquest acte, que d'alguna manera, doncs, em va sorprendre agradablement, diguem, en el sentit de dir, bé, doncs, comencem bé, no?, en el sentit de, ha passat el Covid, no?, la veritat és que venim d'uns anys una mica complicats, jo dic així, el període Covid, que tots estem com una mica desorientats. Jo ja no sé quant temps ha passat i no ha passat d'això, però recordo que havíem parlat amb la Sandra, no?, de quan l'antiga junta de la secció de projectes, de coses a fer, llavors va arribar el Covid, vam arribar a fer alguna col·laboració, vam haver, bueno, doncs es va, hi va haver, vam signar, que és un acte, ho havíem parlat amb el degà, el senyor Matioli, i estava molt d'acord, no?, que vam actualitzar el conveni entre l'Associació Catalana de Psicologia de l'Esport, l'ACPE, i el Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya, perquè el conveni de col·laboració ja era antiquíssim, no?, i hi havia períodes que havien fet més coses, altres que menys, en funció de l'època, etcètera, no? I quan vam renovar el conveni
amb el senyor Matioli, recordo doncs, que vam dir que això no és només un paper, no? Que ens vam fer una foto i tot, no? I que jo no també tampoc m'ho esperava sortir a la foto, no? I vam dir, no, això no ha de ser només un paper, sinó que actualitzem, perquè això és, expressa una voluntat de col·laborar i fer coses, no? Llavors va caure el Covid, bueno, etcètera, no? I per tant, me n'ha alegrat molt aquesta invitació, sincerament, perquè és com de dir, va, doncs mira, ara encenem els llums, ja estem tots, una altra vegada ens ha passat els malsons, etcètera, ara ens podem veure online, no sé, no? Però també podem doncs, posar-nos a treballar amb idees i projectes que havíem tingut. Jo sempre dic, a veure, molts socis de l'Associació Catalana de Psicologia a l'Esport som col·legiats, no? Perquè som psicòlegs professionals i, per tant, però sempre hi ha hagut, i jo penso que hi ha d'haver, i és un camí que hem d'anar fent, aquesta... O sigui, nosaltres representem el que és la col·laboració entre el món de la institució oficial, no? Tot el que un col·legi professional representa com a institució per la professió, en el nostre cas, dels psicòlegs i les psicòlogues, no? I després doncs, una associació doncs, que, diguem, que és un òrgan de la societat civil, no? Que en el seu moment va ser creada per pioners i gent... Bueno, ara no vaig a fer jo aquí la història de l'ACPE, no? Però que bueno, tot té també els seus moments històrics, però sí que les dues, diguem, institucions tenen una raó de ser, no? Jo diria que el col·legi, evidentment, lligat a tot el que seria la defensa, la promoció, etc, del psicòleg, la psicòloga, no? I després l'ACPE, doncs més oberta, sí, com un element de la societat civil, jo ho dic així, doncs d'altres professionals. És veritat que la majoria som psicòlegs, però està obert a altres professionals, esportistes, acostar-nos més a la junta actual entre la que, no? Doncs, per cert, també estem contents que alguns companys d'ACPE també esteu ara a la junta de la secció, vull dir que aquí hi ha sempre una col·laboració estretíssima, no? Doncs sempre hi volem ara fer èmfasi, hem començat ja a apropar-nos, potser veus, això és una funció que potser no seria tant, no pertocaria tant potser al col·legi, sinó a un ACPE, doncs d'anar als joves, als estudiants, presentar la psicologia a l'esport, anar mica en mica a les universitats catalanes, etc. No? I, però hi ha molts més punts de trobada entre una entitat i l'altra, per exemple, amb recerca, no? Doncs avui no, es presentaran grups de treball, doncs els grups de treball també fan investigacions a les universitats, doncs alguns, els professors de les universitats, molts estem també a l'ACPE, alguns estan col·legiats, altres no, perquè doncs, un acadèmic de per si no té per què estar-ho, sempre m'ha cridat l'atenció que la normativa sigui aquesta, no? Jo sempre he estat col·legiat, encara que fa molts anys que només em dedico a donar classes, no? Però bueno, vull dir que hi ha un reforçament mutu que crec que s'ha d'aprofitar i explotar. I acabo, només vols felicitar a la nova junta, després de l'ensurt que jo vaig tenir, ho he de dir així, no? Quan com a col·legiat vaig saber, ostres, hi ha hagut problemes amb en les eleccions, amb els terminis, els calendaris, i com això no pot ser. O sigui, me n'alegro molt que s'hagi pogut, que es va poder solucionar, no? i que hi hagi una secció viva dins del col·legi, no? I per tant, em sembla que tots els focus, com deia abans, ara s'encenen bé, no? I tenim, acabo, aquesta gran oportunitat, que jo ho veig com una oportunitat de poder col·laborar, que ja en parlarem, no? Pels que ens escolten i ens escoltaran la gravació, doncs l'ACPE organitzarem pel curs que ve la Federació Espanyola de Psicologia de l'Esport, diguem-ho així, doncs ens ha dipositat ens ha fet confiança de que organitzarem el Congrés de Psicologia de l'Esport espanyol, no? De tot l'estat, de totes les associacions federades a la Federació Espanyola, doncs el juny de l'any que ve el farem aquí a Barcelona i em sembla que és una oportunitat també inigualable, doncs per poder fer accions de col·laboració a tots els nivells. Ja tenim mesos per parlar-ne, no? Però està molt bé, no? I posar en marxa idees que havíem tingut amb la Sandra, doncs que finalment es havien quedat així guardades al calaix fins una bona oportunitat, no? Doncs enhorabona, jo diria, a la junta de la secció i gràcies de nou per haver-vos pogut acompanyar aquí entre els col·legues. Molt bé. Gràcies. Hola,
Pues yo, Jordi, aprovecho también para decirte que las asociaciones, los colegios, son entidades que se supone que cada uno tiene unas competencias, pero al final, por encima de las competencias, están las personas y están las ideas, ¿no? Entonces yo creo que si al final en las dos instituciones hay personas con ideas, ideas buenas, vamos a encontrar puntos de sinergia y puntos de colaboración seguro, ¿no? Y yo creo que la junta que tengo la suerte esta época de presidir y la junta que tienes tú tiene gente de nivel como para poder hacer cosas que hagan que de una vez esto pueda petar, que es el objetivo de todos, ¿no? O sea que gracias por todo lo que has dicho y ahora nos toca a nosotros, ¿no? La secció de Psicologia de l'Esport, la junta y los grupos de trabajo, que es un poco el objetivo de la presentación de hoy, ¿no? Bien, antes de empezar, me gusta empezar con una pregunta, ¿no? ¿Et compensa ser membre de la secció de Psicologia de l'Esport? Hoy con Cristina hemos estado haciendo un poquito las diapositivas y cuando ya teníamos todo cerrado, le he comentado, creo que sería bueno empezar con una pregunta, ¿no? Porque yo creo que las personas que están colegiadas y que son miembros de una secció solo tiene un sentido si realmente obtienes algo a cambio de pertenecer a una sección, ¿no? Tienes que tener un valor añadido, ¿no? Y con esta pregunta que planteo, en el fondo también es una declaración de intenciones, porque yo creo que el objetivo de nuestra junta tiene que ser poder contestar esta pregunta, ¿no? ¿Podemos compensar a la gente que sea miembro de la sección de Sport? ¿Qué podemos hacer para que la gente esté contenta con ser miembros de la sección de Sport, ¿no? Bien, para ello hemos definido 10 objetivos, que estos van a ser un poquito los 10 mandamientos de nuestra junta, que yo creo que tenemos que cumplir y que si los cumplimos podremos contestar esa pregunta, ¿no? El primero de ellos es regular la nostra activitat i controlar la bona praxis de la nostra professió. Bueno, la Dolors Lavisa de Gana hablava un poco del tema del intrusisme, ¿no? Yo creo que es un tema básico que vamos a tener que trabajar durante estos 4 años porque sabemos que se están colando muchos profesionales que no son psicólogos y que nos están de alguna manera quitando el trabajo, ¿no? Tenemos que hacer algo al respecto y tiene que ser uno de nuestros objetivos. Por otro lado, atendre y donar feedback a las demandas de las nuestras membres, ¿no? Es decir, nuestros miembros de la sección, que actualmente son 258, creo, que por cierto, de todos los colegios de España, el Colegio Oficial de Psicólogos de Cataluña es el que más miembros colegiados tiene y me parece que de Europa también, miembros colegiados psicólogos deportivos, y esto lo tenemos, es un valor que tenemos y tenemos que aprovecharlo. Evidentemente no solo tenemos que hacer cosas para ellos, sino escuchar qué quieren que hagamos para ellos, ¿no? Por otro lado, realizar acciones formativas, conocimiento de psicólogos, etc. Después hablaré del tipo de actividades que tenemos propuesto para todos los miembros colegiados y toda la gente interesada en psicología de sport. Esto es nuevo. Desenvolupar un mapa laboral per tenir una idea més real de com està la nostra professió. Jordi, este es un tema del que ya hablaremos también y nos tenéis que ayudar. Nosotros, con Pera a la cabeza, queremos, en el colegio ya se ha hecho una estructura de mapas laborales, pero que están más estructurados desde el punto de vista de explicar qué es lo que hace cada profesión, qué ámbitos de intervención tiene, etc. Pero yo pienso que es importante saber también, a nivel más profundo, cómo está la psicología del deporte en Cataluña y en España. ¿Cuántos profesionales hay de verdad? ¿A cuántos están contratando? ¿Dónde estamos trabajando? ¿Dónde están los nichos de mercado? Bueno, todo esto lo vamos a desarrollar luego. Revisar, ajustar y actualizar los temas de las acreditaciones. Otro tema, Dolors, que tenemos que hablar con Iván, también, que será el responsable, que luego nos explicarás un poquito más del tema. Otro objetivo que nos hemos marcado en esta junta, aumentar nuestra
nombre de membres de la secció. Actualmente somos 258, pero yo creo que podemos incluso duplicar la cifra, porque yo conozco muchísima gente que no está colegiada, muchísima gente que ha estudiado psicología del deporte, que le gusta la psicología del deporte y son licenciados, y tenemos que conseguir traerlos para aquí. Incluso mucha gente que estando colegiada pertenece a otras secciones y les gusta el deporte y no han venido a las Acción de Sport. Tenemos que conseguir que vengan. Cuantos más seamos, más fuerza tendremos. Fer tasques de marketing estratègic per tal de generar més llocs de treball. Hombre, como colegio, yo creo que estaría bien fomentar tanto nuestra profesión que se puedan generar escenarios donde sea más fácil encontrar trabajo a través de nosotros y que nosotros promovamos cómo los psicólogos pueden encontrar más trabajo. Yo creo que tenemos que conseguir el mayor éxito que podemos tener es conseguir que la gente trabaje de psicóloga deportiva y de psicólogo deportivo. Tenemos que hacer cosas para que esto pase. Generar vincle de pertinença a la secció. És un poquito lo que he comentado, ¿no? Con la pregunta. Si al final la gente se apunta en la sección simplemente para recibir información, no conseguiremos el objetivo. Pero si los conseguimos involucrar en todas las actividades que queremos hacer, conseguimos que participen con los grupos de trabajo, conseguimos que vengan a nuestras charlas y que nos den su opinión, entonces la gente se implica más. Y cuando la gente se implica, incluso nos ayuda. Es importante que la gente nos ayude a crecer, no solo que nosotros decidamos qué hay que hacer para crecer. Y por último, dinamitzar els grups de treball com a eix i motor de les activitats. Los grupos de trabajo, que algunos ya funcionan, otros no funcionaban tantos. Este año hemos decidido darle un poco una vuelta, crear nuevos grupos de trabajo y aún faltan por crear más, pero hoy os vamos a proponer los que ya tenemos y los vamos a explicar para que la gente vea que nos estamos moviendo y que queremos hacer cosas y los grupos de trabajo, si están ahí, es para que hagan cosas, ¿no? Para que generen actividades y formación. Perfecto. Ahora vamos a la presentación de los miembros de la Junta. Cuando yo, Jordi, este vacío que decías tú que había, ¿no? Para presentarse a la SACSIO, tuve que decidir a quién meto en mi equipo, pues tuve que pensar en un perfil, ¿no? En una serie de perfiles, ¿no? Y al final, este grupo de tan fantástico de gente que tengo y con la que estoy muy contento porque las pocas reuniones que hemos hecho siempre han sido muy productivas y creo que hay ganas de hacer cosas. Cada uno tiene un perfil, cada uno puede aportar cosas diferentes, pero lo importante es que todos quieren tirar adelante nuestra profesión, ¿no? Como presidente, pues al final estuve yo, Pere Llançà será el vicepresident, Cristina Llobera la secretaria de Junta, el tresorer será Vicent Raluy y los vocales, Iván Bonilla, Marta Borroco, Patricia Sánchez, que hoy no ha podido venir, Bernat Gardell y Sergio Fosalba. A continuación, vamos a ir presentando uno a uno a los miembros de Junta y cuáles van a ser sus funciones. Queremos que expliquen a la gente un poquito qué van a hacer dentro del rol de la Junta y qué tipo de acciones tienen pensadas llevar a cabo, ¿no? Empezaremos con Sergi, por favor. Dale al botoncito verde. Sí, vale. Bueno, buenas tardes. Bueno, bona tarda. Em dic Sergi Fosalba i... Disculpa, Sergi, que et talli. Perdona, hauries de pujar a la tarima perquè se't pugui veure el vídeo. Moltes gràcies. Merci. Bueno, com bé deia, primer de tot, gràcies, Oliver, per confiar en mi i formar part de la Junta. I, bueno, soc llicenciat en psicologia, vaig cursar el màster en psicologia a l'esport i actualment, bueno, treballo amb Janet, soc psicòleg esportiu i m'estic especialitzant en tot el que són esports equestres. La meva tasca serà una mica de coordinar amb la secció, el departament de formació. Vale. I l'objectiu és una mica gestionar els espais que necessitem
coordinar les activitats i el programa formatiu i planificar tot el que siguin les activitats tant internes de la secció com les propostes que tinguin els diferents grups de treball. Per al que fa al Departament de Formació, també l'objectiu és regularitzar una mica totes les activitats que es proposin per tal d'oferir un programa que compleixi amb les expectatives dels diferents afiliats a la secció. Molt bé. Pues moltes gràcies, Sergi, i benvingut. Ara és el turno d'Ivan Bonilla. Un chico que maravilla. Bueno, merci, Oliver, per la presentació. Bueno, jo molt breu, a nivell de formació, igual que tots els meus companys, graduat en psicologia, màster en psicologia de l'esport. En el meu cas, jo, bueno, el rol o el motiu d'estar a la junta és primer tot un tema d'acreditacions, que ara parlaré una mica més, però l'altra banda és la part del grup de treball de psicologia dels e-sports, vale? Perquè la meva tasca, jo sóc docent investigador en e-sports i també treballo com a psicòleg a nivell professional dintre d'aquest món de, no, del fora l'esport tradicional, que són els esports de competició electrònics o nombres rocambolescos. Vale? Si anem a acreditacions, la meva tasca principal serà, no, una forma de, quan van estar parlant amb la Junta, van pensar de maneres d'evitar l'intrusisme, de com fer un mapa clar per poder continuar com a psicòleg de l'esport, no? Perquè dona la sensació de que acabes i ara què faig, no? I cadascú s'ha de buscar la vida. Llavors intentar vehicular aquesta tasca professional i també una forma de regularitzar la professió, igual que passa en altres països d'Europa, és a través de les acreditacions. Així que aquesta serà la meva feina amb tota la Junta, però jo seré responsable del tema d'acreditacions, de veure com podem vehicular-la, una acreditació que existia aquí a Catalunya, que va ser pionera, doncs com està actualment, com està a nivell nacional, com podem vehicular-la a nivell europeu i veure una mica com poder desenvolupar la professió a través de l'acreditació. Així que, de moment, això és el que us dono. Després ja parlarem del grup de treball. Així que, gràcies. Moltes gràcies. Ara donem pas a la Marta Borrueco. Alverde. Ara, bona tarda a tothom. Jo també volia agrair a l'Oliver per la confiança de proposar-me formar part d'aquesta junta. I jo també sóc graduada en psicologia, sóc màster en psicologia de l'esport i sóc doctora en psicologia de l'esport i la salut per la Universitat Autònoma de Barcelona. Llavors, com que sóc doctora, podeu intuir una mica que a mi la part de recerca m'agrada bastant, val? I combino la part professional, bon, sóc entrenadora de futbol també, però combino la part professional de psicòloga de l'esport amb la meva part principal, on em dedico principalment a la docència, com el Jordi. El que passa és que jo encara estic intentant estabilitzar-me i trobar una plaça així per poder-me dedicar amb més, bueno, fer carrera acadèmica, bàsicament. I per això, per què dic això? Perquè jo formo part del grup d'estudis en psicologia de l'esport de la Universitat Autònoma de Barcelona. I ho dic perquè la meva tasca està directament relacionada amb aquesta part investigadora. La meva responsabilitat, o el que a mi m'agradaria, és una mica intentar no només que hi hagi més acadèmics que es vulguin col·legiar i que vulguin formar part del col·legi, bueno, del Col·legi Oficial de Psicòlegs de Catalunya i d'aquesta secció principalment, sinó també d'apropar als professionals o trencar una mica aquest mite de que la pràctica i la recerca van en camins separats. Jo defenso principalment que no hi ha pràctica sense una evidència al darrere i això és el que després us intentaré parlar una mica més i que us intentaré convèncer per bueno, ja parlarem dels grups de treball i això, però bueno, que la meva idea va una mica per aquí. Intentar unir aquests dos mons que tots són psicòlegs de l'esport, però que a vegades sembla que no ens trobem mai. Molt bé. I, perdona, Marta, i també crec que no has comentat el tema de la biblioteca. Sí, lligat amb això, una de les tasques que ja estem desenvolupant juntament amb l'Ivan
és el fet d'actualitzar la biblioteca, de, bueno, el fons, el catàleg de biblioteca de la secció d'esport del col·legi. Per què? Perquè ens hem trobat que, una mica lligat amb el que deia anteriorment, la majoria de recursos que hi ha disponibles, a part de que són pocs, estan molt desactualitzats. Llavors, una de les coses que podem fer o que volem fer per apropar aquesta part de ciència i de pràctica aplicada és actualitzar aquest catàleg. Molt bé, Marta. Moltes gràcies. Bernat. Bernat Cardell Quintana. Hola, perfecte. Bé, jo seré també molt breu en quant a formació Resnou, graduat en Psicologia per la Universitat de les Illes Balears i màster també en Psicologia de l'Esport per l'Autònoma de Barcelona. El meu background tal vegada està una mica més lligat al món del bàsquet, esport del qual he sigut jugador i entrenador un grapat d'anys. Malgrat en cert moment de la meva carrera professional he estat vinculat a clubs o a institucions, actualment me dedic única i exclusivament a consulta privada, amb la particularitat de que només faig feina online. Llavors, bé, en quant a formació complementària, res, anàlisi de conducta, teràpies contextuals, i crec que és interessant també certa formació i alguns pinitos que he fet en el món del màrqueting digital. Relacionat amb això, també, i lligat a la tasca que portaré a terme dins la Junta, doncs bé, com a responsable de difusió externa, crec que tenim un repte molt important per endavant. Les funcions que intentarem o tasques que intentarem portar a terme van relacionades sobretot amb promoure, informar no només de les activitats que dugui a terme la pròpia secció, sinó també grups de treball. Per altra banda, també millorar la presència de la secció a xarxes socials, que crec que fins ara és inexistent i això en aquestes altures ja no pot ser. Explorar també nous canals de comunicació més propers amb col·legiats i membres de la secció, amb l'objectiu també de donar una atenció i un servei més proper i més atendre de millor forma les necessitats que tenen els professionals, sobretot que inicien ara, en aquests moments, les seves primeres passes dins el món laboral. Per últim, també intentarem doncs, portar a terme un seguiment constant de la informació actualitzada, no només per detectar oportunitats de promoure la secció, sinó també per aportar informació d'actualitat i contingut d'actualitat a membres de la secció. Crec que seria un bonic objectiu, no?, de cara, no sé si a 4 anys, una mica abans, veure aquesta sala plena. Així que, res. Molt bé, Bernat. Moltes gràcies. I ojalà seas capaç de llenar-nos la sala algun dia. Patricia nos excusa, no ha podido venir, pero bueno, os hago un breve resumen de quién es y por qué de alguna manera la fiché, ¿no? Patricia Sánchez Lulín, bueno, es licenciada en psicología, es MBA, etcétera, es actualmente directora general de la residencia Barcino, una residencia de la tercera edad, y fue cuando nosotros hicimos la primera edición del Máster de Psicología del Deporte organizado por el Colegio de Psicólogos y el Abad Oliva, fue, digamos, la alumna más destacada y uno de los motivos por los que, bueno, consideraba que teníamos también que dar oportunidad a gente que nosotros habíamos formado, ¿no? Patricia es una persona muy proactiva y nos va a ayudar sobre todo a sacar información y darnos información precisamente cada vez que hagamos un acto como el de hoy o todos los que queremos hacer, tener un feedback al final de qué le ha parecido a la gente, ¿no? Cuando hacemos algo es importante saber si ha tenido trascendencia o no, también hacer autocrítica y saber cómo podemos mejorar. Ella un poquito conseguirá ese feedback del público que venga a vernos, de las actividades, porque creo que es para mejorar necesitamos también tener ese feedback y esa información. Patricia se va a encargar un poquito de este tema, ¿vale? Bien, para ir más rápido y agilizar, ahora pasamos al nostre tresorer, al Vicenç Reluy Dorca. Bona tarda. Bé, jo
Pel que he anat veient, soc dels més grandets en edat i dels que porto més anys en el col·legi de manera continuada dintre de juntes o dintre dels grups de treball. I bé, suposo que per això l'edat dona confiabilitat i m'han donat el càrrec de tresorer per gestionar correctament els diners, els pocs diners en principi, però que podem intentar, és una dels reptes, intentar fer una mica més gran aquest pressupost a mesura que tinguem bons projectes per poder reclamar doncs, que ens ampliïn aquests recursos que en una època s'han fet servir menys i, per tant, ens han donat menys. Per tant, hem d'aconseguir fer-los servir bé perquè ens en puguin donar més. No? Aquesta seria la primera de les línies de treball que tindré dintre de la Junta. I després tindré el de grups de treball que presentaré després quan parlem dels grups de treball. I com tots els meus companys m'he saltat, però més soc psicòleg, llicenciat, en el meu cas llicenciat, que molts eren graduats, i a més màster en psicologia de l'esport, a part d'altres màsters. Que, por cierto, estudiamos juntos. Això mateix. Muy bien. Pues muchas gracias, Vicenç. Ahora os presento a la nostra secretària, la Cristina Llobera Rossell. Bueno, bona tarda. En primer lloc, moltes gràcies, Oliver, per donar-me aquesta oportunitat. Em va fer molta il·lusió, la veritat. I res, també de forma molt breu, igual que els meus companys, jo soc graduada en psicologia. En el meu cas jo vaig fer un postgrau perquè en aquell moment estava compaginant altres estudis i no vaig poder exercir el màster, el tinc en ment, evidentment. I res, la meva missió al col·legi és ser secretària de la Junta i també soc la responsable dels grups de treball. I els meus objectius, a part de l'organització interna que comporta doncs, tasques internes a nivell de junta, és generar un flux comunicatiu entre els membres de junta i els grups de treball. També la coordinació de tot el que comporta els grups de treball i les tasques internes que hi ha en cada grup de treball. Realitzar les actes i les ordres del dia de la Junta. Això vol dir que cada reunió que fem de manera interna doncs, es passa un feedback a tots els membres de la Junta. I, per últim, també l'atenció als membres de la secció de psicologia esportiva, atenent les demandes i fent un feedback de qualsevol cosa que es necessiti. Pues moltes gràcies, Cristina, i te quiero agradecer personalmente la currada que t'has pegat estos días con todo lo que hemos hecho. Venga. Gràcies. Bé, ara dono el torno a Pere Llançà, Rodríguez. Al nostre vicepresident. Doncs molt bé, bona tarda a tots i gràcies per la vostra assistència. Com m'heu fet tots els meus companys de Junta, jo també li vull agrair a l'Oliver la seva confiança. La veritat és que ell i jo, per edat i context generacional, venim de l'època dels dinosaures. Allà hi havia llicenciatures, no hi havia diplomats ni graduats, hi havia llicenciatures. I era una època en la que la psicologia en el món de l'esport tot just s'estava començant a obrir camí, però d'una manera molt experimental, des del camp de la clínica, amb pocs coneixements, poques eines d'intervenció, i d'allà ençà ha canviat moltíssim tot això, afortunadament, i podem dir avui que tenim una gran psicologia d'esport molt sanejada i des de Catalunya una professió en la qual centenars de psicòlegs no només exerceixen la professió, sinó que marquen un lideratge i un camí per seguir per la resta de psicòlegs, tant a Catalunya com a la resta d'Espanya. Jo, com us deia, doncs, vinc de la promoció del 92, i al llarg de la meva vida professional he treballat sobretot en l'àmbit de la comunicació, del màrqueting, he estat amb alguna gran companyia de l'esport, però sobretot, diguem-ne, la meva especial habilitat, si podem dir-ho d'alguna manera, és portar a la psicologia o portar els meus coneixements de psicòleg cap al món de la comunicació i de la gestió de continguts i de comunicació. Ara, actualment, estic en el món de la innovació, estic en el món de la tecnologia, la veritat és que he fet un canvi, però continuo molt a prop del món de l'esport i espero que la meva experiència professional serveixi per donar un recolzament a la Junta a l'hora de decidir
com tirem endavant tots aquests projectes i com ho fem també utilitzant contactes, relacions, perquè ja sabeu que en la nostra feina això és fonamental. I els que ja tenim uns quants anys una mica de recorregut, afortunadament tenim contactes, relacions, coneixem molta gent i esperem que tot aquest conjunt de persones ens ajudin a fer realitat els nostres projectes. Bé, quan vam estar treballant a la secció de quin tipus de coses havíem de posar en marxa, com ha introduït ja molt bé l'Oliver en el començament de la reunió, hi havia un aspecte que ens preocupava especialment i era poder disposar a la professió d'un mapa laboral. Un mapa laboral no vol dir que tinguem un ventall d'opcions, que els psicòlegs coneguem a què ens podem dedicar en el món de l'esport. Un mapa laboral vol dir que coneguem en profunditat quin és l'estat de la professió, quants col·legiats tenim, on estan exercint. Sabem que són centenars, són milers, en quins àmbits estan, què estan fent, com s'espavilen, sobretot també quin tipus de branques i d'àrees d'exercici professional hi ha. La psicologia de l'esport en aquests últims anys ha crescut i ha mutat moltíssim en àmbits que fins fa pocs anys ni sospitaven, com pot ser el món dels e-sports, com pot ser el món de la comunicació, com pot ser el món del rendiment, però pensat des d'un punt de vista, diguem-ne, molt més individualitzat que no tan col·lectiu, etcètera, etcètera. No? Llavors, hi ha moltes coses que formen part de la psicologia de l'esport que en aquests moments estan passant, estan canviant, les hem de conèixer, les hem de poder explicar i les hem de poder contextualitzar en algun lloc on els nostres alumnes, on els nostres companys de professió, on tothom que tingui interès en la psicologia de l'esport hi pugui anar, ho pugui trobar i es pugui assessorar. Ha de ser, sobretot, una eina formativa, però també una eina professional. També és molt interessant que coneguem quins són els formats de treball i de col·laboració. Avui la psicologia de l'esport està en molts més àmbits dels que ens podríem imaginar. Clínics, d'intervenció, terapèutics, esportius, associatius, etc. Anem a veure quins són tots aquests àmbits i com estan treballant i col·laborant amb els diferents professionals. I després també conèixer quins són els itineraris i les formacions que podem accedir per assolir la condició de psicòleg de l'esport o millorar les nostres habilitats i competències. Com dèiem, també hi ha molts cursos avui, hi ha moltes opcions formatives i possibilitats aquí, a casa nostra, però també a l'estranger. Vivim en una societat molt global, molt transversal, i és bo que també la treballem i la gestionem com a tal. No siguem localistes, intentem ser tan globals com puguem, i veiem també que ens dona el món des del punt de vista global en quant a possibilitats també a nivell formatiu. Per tant, si aconseguim aquest objectiu, que és molt ambiciós i no és menor, també ens donarem molt per contents dintre de la tasca que ens hem proposat a la Junta. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Pere. Hola, hola. Vale. Bé, bueno, yo lo hago aquí sentadito porque ya que estoy todo el rato desde aquí no tiene sentido que me levante. Mi currículum tampoco es necesario extenderlo. Sí, a destacar, quiero destacar que yo fundé la Secció de Psicología de l'Esport, es decir, cuando yo llegué al Colegio de Psicólogos no existía la Secció de Psicología de l'Esport. Era un grup de treball, tuvimos que pasar a comissió, es decir, conseguir 50 persones que quisieran ser miembros, y luego tuvimos que pasar a 75 para podernos constituir en secció, que es un poco lo que nos marca los estatutos, y entonces cuando vinieron las elecciones, etcétera, y se creó lo que hoy en día es la Secció d'Esport. Todo esto desde el año 99 aproximado que llegué, o sea que fijaros lo que ha llovido y la de cosas que he podido ver y cómo ha evolucionado todo esto, ¿no? Afortunadamente, pues, hemos conseguido ser junta y poder ahora iniciar un nuevo proyecto de 4 años. Simplemente destacar, pues, que llevo toda la vida luchando por esta profesión. Los que me conocéis sabéis que me lo he tomado además con mucha pasión y me dedico exclusivamente a trabajar con deportistas. Y creo que esto tiene que ser el futuro de la psicología de l'esport, que mucha gente trabaja en otros ámbitos y aparte trabaja con deportistas. Tenemos que intentar que el psicólogo o la psicóloga del deporte trabaje exclusivamente con deportistas, ¿no? Pero yo creo que estamos en un buen momento, en un buen camino. Hemos mejorado muchísimo, Jordi, en los últimos años. Afortunadamente, como ha dicho Pera, ya somos una realidad que ya está prácticamente instaurada en casi todas las instituciones, pero aún tiene que mejorar mucho más.
Recuerdo con Oriol Mercader un congreso que hicimos en Cantabria, donde fuimos precisamente a ver en qué punto estaba la psicología de la Sport. Y creo que esto, estarás de acuerdo, Uri, que hemos mejorado bastante, ¿no? Bien, perfecto. Bueno, mis objetivos como presidente es intentar motivaros, intentar representar la SACSIO en el Colegio de Psicólogos y en todas las entidades. Y bueno, sobre todo intentar pues dar una buena imagen para que la gente confíe en nosotros, ¿no? Y sin vosotros esto será imposible. O sea, que os necesito. Bien, antes de presentar a los grups de treball, la Junta de la SACSIO tiene planificado hacer tres vías de actividades y formación, ¿vale? Por un lado, las conferencias y tablas rodonas, que el objetivo será formar a toda la gente que quiera en diferentes ámbitos, en diferentes temas de actualidad, para que la gente de alguna manera se pueda reciclar y pueda ver un poquito las novedades en psicología del deporte, los temas de interés, etcétera. Intentaremos cada dos meses poder hacer una mesa redonda o una conferencia. Los formatos serán de una hora y media aproximadamente y normalmente gratuitas, ¿vale? El aforo, como que es un tema que tendremos que hablar, porque hoy, por ejemplo, hay mucha gente que no ha podido entrar de lo lleno que está, pero esto lo tenemos que regular. El aforo siempre será vía preinscripción y el objetivo es llenar la sala. Y lo vamos a conseguir, os lo aseguro. Bien, las segundas acciones, digamos, de actividades es algo que funcionó muy bien en otras épocas y le hemos puesto el nombre de Sessions Feedback. ¿Qué es una sesión feedback? Muchos de nosotros a veces tenemos demandas a la hora de intervenir y es importante, sobre todo la gente que empieza o gente que tiene dudas o gente que le viene un deportista de un deporte con el que nunca ha trabajado, poder exponer, siempre dentro del código deontológico y ético, su caso para que el resto le pueda dar un feedback de cómo hacer una mejor intervención, ¿no? Si, por ejemplo, a uno de nosotros nos llega una demanda de que hay una empresa que quiere organizar unas jornadas de cohesión de equipo, pues es bueno que un grupo de psicólogos nos podamos reunir y podamos dar ideas, alternativas, compartir experiencias para que esa persona, a la hora de hacer ese proyecto, lo haga con mucho más criterio. Yo creo que esto es algo que gusta mucho a la gente y forma parte de ese valor añadido que os he comentado, que tiene que ser miembro de la SACSIO de Sport, ¿no? Y por último, algo que inventamos y que está muy, muy bien y sobre todo es muy divertido, y ya hemos probado casi todos los deportes, son els cicles posat al xandall. ¿Qué es un cicle posat al xandall? Pues como la propia palabra dice, no solo vamos a ir como oyentes, sino también como practicantes, ¿no? Se trata de coger un deporte, irnos todos al escenario donde ese deporte se va a practicar y, tutorizado por un psicólogo deportivo especialista en ese deporte, más un deportista o varios deportistas de élite que hayan trabajado en ese deporte, encontrar las claves, las habilidades psicológicas que se trabajan para también mejorar nuestro crecimiento como psicólogos deportivos y entender cómo tendríamos que satisfacer ese tipo de demandas si nos saliera, ¿no? Aquí hay un ejemplo de un día que hicimos el posat al xandall de tiro al arco y nos fuimos con el campeón de España de tiro al arco y una psicóloga deportiva que trabajaba en este ámbito. Entonces, todos probamos lo que era tirar con el arco y entonces si a mí me viene una demanda de un deportista que hace tiro al arco, yo ya tengo mucho más criterio a la hora de poder intervenir con esa persona y queremos hacer esto con casi todos los deportes que podamos, ¿vale? Tenemos ya una actividad cerrada para el mes de mayo, haremos una visita al CAR de Sant Cugat con Joan Vives, que es uno de los psicólogos que está dentro del CAR de Sant Cugat. Nos enseñarán todas las instalaciones y nos explicará
cómo trabaja él con los deportistas, que es una información que nos va a ir muy bien. Hay un pequeño hándicap, que es que es un grupo, tienen que ser grupos reducidos. No, grupos no, tiene que ser un grupo reducido de 20 personas. Por lo tanto, las 20 primeras personas que se preinscriban son las que podrán ir. Si esto funciona y hay overbooking, haremos más visitas. ¿Vale? Vale, ahora llega el turno de los grupos de trabajo. ¿Quieres presentarlo tú, Cristina? Bueno, com a responsable de grups de treball, avui bueno, ja tenim 6 grups de treball. Aquests són els principals. Com ha comentat l'Oliver abans, hem fet una mica de canvi dels grups de treball que hi havia i que no estaven actualitzats. Els hem pogut descartar sempre quan s'hagi parlat amb la persona de que actualment no volen seguir. Sí que dels altres grups que hi ha vigents segueixen en peu, actualitzats i amb futures activitats i projectes, i ara és el torn de presentar-los. Bueno, com podeu veure, aquí són els 6 grups de treball. En primer lloc, presentarem el grup de treball de prevenció i intervenció en psicologia de l'esport. La responsable d'aquest grup de treball és la Eva Collell, que avui no ha pogut venir, així que bueno, faré jo la presentació. La missió d'aquest grup de treball és promoure l'interès i difondre el treball de la psicologia en l'àmbit de l'activitat física i l'esport, així com donar a conèixer al col·legi i la tasca que realitza dins de la secció de psicologia de l'esport. Els objectius d'aquest grup de treball és aprofundir en el treball psicològic que realitzen en totes les etapes esportives, des de base a esport d'èlit dels joves. A més de fomentar l'esport com a eina d'inclusió social i tots els valors que això comporta, i fomentar l'esport entre la discapacitat i, sobretot, la inclusió. Els components d'aquest grup de treball són la Mireia Caral, l'Eva Collell, l'Andrea Díez, Gemma Páez, Jordi Pinsac, Georgina Sagristà i Judit Tarracó. Per últim, els futurs projectes que proposen aquest grup de treball són donar a conèixer l'activitat del grup de la demarcació de Girona, participar en fires i jornades sobre l'esport i la salut, com per exemple la Fira Expo Jove, jornades de l'esport femení, etc. I per últim, col·laborar en l'esport inclusiu al barri de la Font de Girona. Dono pas a Ivan Bonilla, que és el responsable del grup de treball d'eSports. Vale. Bueno, bones de nou. Bueno, ara vinc a parlar del meu tema, no? Que són els eSports. Bueno, la idea principal, aquest grup de treball neix d'una professió que està creixent, no? Més que una professió, és un espai on la psicologia de l'esport està trobant bastant molta feina, que és dintre del món dels eSports. Per qui no coneixeu el que són, principalment són videojocs que s'han transformat a nivell professional i actualment són com esportistes. ¿Vale? El Comitè Olímpic ja ho ha acceptat. Els pròxims Jocs Olímpics a París tindran ja tota una setmana només dedicada als eSports, només competint i ensenyant com a esport de, no? Com a esport de demostració. I la idea del grup de treball és aquesta. O sigui, la idea és fer créixer l'espai de la psicologia de l'esport dintre dels eSports, perquè creiem, no? Des de tant la part acadèmica com recerca on treballo, com amb els meus companys que els presentaré, que són més de la banda professional, hem arribat a la conclusió de que és un àmbit on és la psicologia de l'esport la que ha de treballar i qui ha de tenir aquest espai principal. No és clínica, no són temes de psicologia social, de psicologia d'organitzacions, potser sí, però actualment creiem que és el psicòleg de l'esport i la salut qui ha de treballar aquí. Llavors, els nostres objectius principals són desenvolupar, sobretot, un espai, no? Igual que estan les sessions de feedback on es parlen de casos, doncs aquí és crear un espai on poder parlar de com faig carrera en els eSports, com continuo, de quina manera, perquè actualment no hi ha assignatures a màster, no hi ha assignatures a grau, no hi ha res a nivell de formació que et formi, hi ha alguna coseta, però no hi ha com una formació com a tal reglada.
Llavors, és treballar en aquest, no? Crear un primer espai, veure com funciona, crear formacions, veure com funcionen les formacions i de mica anar fent créixer aquest grup de treball i a veure fins on arribem. Potser arribem fins a una formació més reglada des del COP, amb alguna vinculació institucional també acadèmica, ja veurem cap on arribem. Quins són els membres? De moment no són com l'altre grup, que he vist que hi ha una llista infinita de membres. Aquí comencem 4, al mínim eren 3, així com us he dit 4, per si algú hi bajes en l'última hora. No? Primer de tot, tenim el Vicenç, està el Vicenç, està l'Olin Carbone, i finalment també està el Quim. Hi ha 3 membres que els 3 treballen en el món dels esports o s'han format en el món dels esports, ho coneixen molt bé, i jo com a coordinador, perquè estic en aquesta part acadèmica i recerca i també professional, llavors una mica coordinant aquest mundillo. Quines són principalment on volem treballar ara? El que volem crear són unes reunions mensuals per poder veure'ns qui treballa la psicologia dels esports, perquè actualment no tenim un mapa, no sabem qui està aquí a Catalunya, llavors crear un mapa de qui treballa en aquest camp. Després, començar a crear formacions específiques perquè qualsevol psicòleg de l'esport pugui entrar en aquest ecosistema, perquè creiem que es necessita una formació una mica específica. I, finalment, participar en espais on actualment estan invitant a psicòlegs de la salut, psicòlegs clínics o ni tant de vols psicòlegs, sinó enginyers que fan coses de videojocs i llavors els invitem a parlar de psicologia, pues és crear l'espai dintre de fires, dintre de... Ara que a Barcelona vindrà una fira molt important, que és la més gran de tot el mundial dels esports, de tot l'ecosistema, pues intentar tenir un espai on parlar de la professió, de què és el psicòleg de l'esport, qui pot donar un cop de mà al dia a dia dels clubs. Així que aquesta és la idea del grup de treball. Invitar a tothom, que tot el dia el màster, no? Diferents màsters sempre et diuen, Ivan, i com continuo quan acabo el màster? O com continuo si vull... O gent amb experiència, no? És a dir, que ja porta anys a la psicologia, com faig el salt cap als esports? Perquè hi ha feina. Llavors, és que aquest grup de treball sigui l'espai vehicular on vinc, tinc dubtes, puc formar-me, puc veure com treballar, tenim l'enllaç amb els clubs, perquè crec que qui ha de tenir l'enllaç amb clubs o amb federacions no és una universitat. Qui ha de tenir és el Col·legi Oficial de Psicòlegs a través d'un grup de treball. La universitat és per a un altre camp. Llavors, és crear un pont entre aquestes vies, no? I això seria tot. Us invito a tothom que ho escolti ara o en el futur o el que sigui de poder preguntar per aquest grup, perquè la veritat és que estem oberts a tothom, eh? Gent amb experiència, sense experiència, la idea és crear un espai xulo on poder fer créixer aquest grup de treball, qui sap, potser en un temps podem parlar de coses molt més grans. Així que gràcies i ens anem veient. Moltes gràcies, Ivan. Donem peu a l'Oriol Mercader, que és el responsable del grup de treball de Sony Sport. Ara sí. Molt bé, doncs 2002 vaig acabar el màster de Psicologia de l'Esport i era un xavalín, vaig trobar l'Oliver i em va animar a formar part d'un grup de treball. En aquella època vaig portar el grup de treball del rendiment i jo ho recordo amb una passió i em va encantar. He tingut molt bon record dels meus primers anys entrant a la psicologia esportiva via el col·legi. 20 anys més tard, l'Oliver em contacta i em diu no et faria il·lusió portar un grup de treball i en aquell moment dic, ostres, jo estic molt liat, tinc molta feina, però li dic, mira, si em deixes i ets valent i em dones la possibilitat de fer un grup de treball de son i esport, endavant. I em va dir, vinga, va ser valent i ara em fa il·lusió, veig. I esports, fa 20 anys ni existia. Son i esport, doncs és una cosa que també neix i us vull convèncer que és una cosa que els psicòlegs de l'esport ens haurem d'actualitzar i no ho veieu com una cosa externa que ni ve ni va, no, és una cosa que realment tenim un marge de maniobra enorme i és el nostre terreny i si no l'agafem nosaltres, pediatres, neurofisiòlegs, psiquiatres, l'agafaran i és nostre, ara veureu per què. Mireu, jo acabo el màster i em poso a treballar de psicòleg de l'esport i m'agafa una clínica del son, el doctor Estivill, com a psicòleg de l'esport. Em diu, tu treballes autocontrol, ajuda'm als meus insomnes a tindre autocontrol per dormir. Per tant, que veiem també pels que fan psicologia esportiva que ens dona unes eines que podem també extrapolar a altres llocs i estan molt més vistes, molt ben vistes, perquè com a psicòleg esportiu no ets tan agressiu com a psicòleg clínic. Per tant, molta gent que anava a la clínica del son li feia gràcia això de l'esportista.
I jo començo a treballar tècniques d'autocontrol, però de sobte, bueno, m'agrada el tema del son i faig el màster en Medicina i Neurofisiologia del son. I pels dematins estic treballant de temes d'insomni i per les tardes treballo de psicòleg esportiu amb acadèmies i de sobte també l'Estivilla em diu, escolta'm, des de la Universitat de Stanford, des de Harvard, que són les dues institucions que més pioneres són en el tema del son, no paren d'arribar informació, estudis sobre el tema de rendiment i descans, l'entrenament invisible. I ell mateix em va explicar, de dir, escolta'm, estic anant a congressos i això està passant. Jo ara estic en una altra institució que es diu Institut del Son Ad Salutem, que ha passat el mateix. A mi m'han contractat, m'han agafat per liderar aquesta via que estan veient que als Estats Units està havent-hi com una onada molt important en temes de descans i millora del rendiment esportiu. I d'alguna forma aquí hi ha una inquietud de dir, escolta'm, tu ets psicòleg de l'esport, tens el màster en psicologia i en medicina del son, aquí hi ha un àmbit que s'està desenvolupant i està arribant molt fort. La idea d'aquest grup de treball és aquesta, no tenir por. Jo crec perfectament que un psicòleg pot portar molts temes de medicina del son, val? I és que és el nostre terreny. Si l'insomni, que és el trastorn del son número 1, el 35% de la població té insomni puntual, i els esportistes dormen molt pitjor que les persones no esportistes. Si comparem pel rang d'edat i de gènere, l'esportista, un esportista olímpic, dorm molt malament. Problemes de jet lag, dormir en hotels, la pressió de la competició, mals hàbits. Hem estudiat el son dels jugadors de la Masia del Barça, un desastre. A tot arreu on estem estudiant el son, veiem que hi ha una demanda molt important. Per tant, jo el que faré serà, en aquest grup de treball, informar, explicar què és exactament el tractament, per exemple, de l'insomni que pot tindre un esportista, és cognitiu-conductual. La Societat Espanyola del Son, la Societat Americana del Son, recomanen que davant d'un insomni no és la medicació la primera opció, és el tractament psicològic cognitiu-conductual, psicòlegs. Aleshores, sabem que hi ha un entorn, que és l'entorn esportiu, on els esportistes tenen greus problemes amb el son, i això ja ho sabem perquè ens ho diuen els estudis científics. Per tant, hem descobert aquest àmbit de gent que dorm malament i crec que el psicòleg esportiu té l'oportunitat de desenvolupar aquesta eina. Dos, jo he estat 7 anys amb un equip professional de futbol i apuntava en un document les demandes que a mi m'entraven d'entrenadors, staff tècnic i dels esportistes. Com que van començar a saber que jo era especialista en temes del son, la demanda número 1, jo era psicòleg esportiu, no era res del son, la demanda número 1 que vaig tindre amb 7 anys eren problemes del son. Després d'un partit no puc dormir, abans d'un partit em costa dormir, quan anem als hotels ho passo fatal, i aquí vaig veure de dir, ostres, com a psicòleg esportiu, si obrim una mica aquest ventall, ens arribaran moltes demandes. I són demandes que podem resoldre perfectament. Per tant, objectiu 1, intentar arribar a les entitats. Per exemple, el mes passat, ara que hem dit això del CAR de Sant Cugat, vam anar a parlar al CAR de Sant Cugat amb els tècnics de la importància del descans amb l'esport. I em va encantar veure el Vives, tot l'equip del CAR de Sant Cugat de psicòlegs que estaven presents. Hi havia el nutricionista, però els psicòlegs estaven tots. I està molt bé, perquè és el nostre àmbit. Farem una xerrada on us explicaré exactament de què va això del son i l'esport, la investigació que he descobert fins ara, tot això que ens ha arribat, que ens crida tant l'atenció dels estudis dels Jocs Olímpics que han trobat, i també us explicaré les eines com a psicòlegs que podem oferir. L'objectiu d'aquest grup serà intentar sensibilitzar a les entitats esportives que els podem ajudar en aquesta àrea, sensibilitzant en temes d'un bon descans, per exemple, amb esport formatiu, com també donar veu que persones que tenen problemes d'insomni, per exemple, els psicòlegs podem resoldre aquest problema. Per tant, anirem a les entitats a buscar si els interessa aquest tema, intentarem demostrar-los que tenim molt a dir, i dos, l'objectiu també serà que els psicòlegs de l'esport s'animin a descobrir aquest món del son, que és apassionant, no cal fer el màster en neurofisiologia si ens quedem només amb aquesta part d'ajudar, per exemple, amb l'insomni, bons hàbits, entendre els ritmes circadians i entendre com, a l'hora de planificar els entrenaments, hem de tenir en compte els ritmes circadians de la persona. Saber com s'estudien els ritmes circadians, quina tecnologia avui en dia podem utilitzar per fer un estudi personalitzat de com és la biologia de la persona, a quina hora hauria d'anar a dormir, a quina hora hauria de fer una càrrega esportiva,
Per tant, estem davant d'un món gegant on nosaltres hi tenim moltíssim a dir. Moltes gràcies, Oriol. Passem al grup de recerca en psicologia de l'esport, que la responsable és la Marta Borrueco. Gràcies, Marta. Val. Hola, un altre cop. Doncs aquest grup de treball de recerca en psicologia de l'esport és també un grup de nova creació, val? Una mica que va en la línia del que us explicava anteriorment. Aquí, bueno, aquí, allà, on vulgueu, podeu llegir la presentació, que aquest grup s'ha format principalment per dos motius. El primer d'ells és per presentar, analitzar i divulgar tota la recerca més actual en psicologia de l'esport. No només a nivell nacional, sinó també a nivell internacional. És a dir, què s'està publicant? Quines són les darreres tendències de recerca? Per què? Perquè tot això que tots els resultats o totes les troballes que s'estan donant en el camp de la recerca després es poden traslladar o es poden transferir també al món aplicat i això també influirà en la manera en què com a professionals intervenim en el context esportiu. Però també hi ha un altre motiu o hi ha un altre punt en això de la missió del grup de treball. I és que jo crec que és molt interessant, igual que hi ha les sessions feedback, igual que hi ha l'espai de troballa per la gent que està interessada en els e-sports, jo crec que és molt interessant que en el col·legi hi hagi un espai on tota la gent que vulgui formar-se o vulgui aprendre o vulgui compartir no només fer recerca no només és escriure articles, és dissenyar projectes des de projectes d'intervenció, des del moment que diem, vale, volem, tenim aquesta pregunta, tenim aquesta qüestió, què s'ha fet sobre el tema? Doncs com podem buscar, a on podem buscar, que això és molt interessant i és molt, bueno, més que interessant, és molt important, perquè fer recerca no vol dir anar al Google Scholar i posar ansiedat en el deporte. No, hi ha tota una sèrie d'eines que estan a la nostra disposició i que també crec que aquí haurem de fer molt d'èmfasi en el COP, en el col·legi, perquè ens doni accés o ens ajudi a tenir accés en aquests recursos. I una mica la idea va per aquí, no? Que estiguem actualitzats però que també tinguem un espai per aprendre a fer recerca, dissenyar projectes, etc. Llavors, en aquesta línia hem plantejat també una sèrie d'objectius. El primer d'ells podeu llegir que posa explorar eines metodològiques que es puguin aplicar a la pràctica professional. Quines són aquestes eines metodològiques? I amb això està molt lligat amb el que explicàvem abans de actualitzar el catàleg o actualitzar el ventall de recursos que tenim al COP. Per exemple, hi ha en el món de la psicologia de l'esport, hi ha qüestionaris, hi ha eines validades per quasi totes les variables psicològiques. Hi ha qüestionaris sobre motivació, hi ha qüestionaris sobre burnout, resiliència, creences irracionals, sobre ansietat precompetitiva, sobre qualsevol variable psicològica que afecta el rendiment dels esportistes, clima motivacional, estil de comunicació dels entrenadors, estils de lideratge, de tot això hi ha eines que podrien estar a la nostra disposició. Per tant, crec que també un espai perquè els membres de la secció diguin, també una mica lligat amb les sessions feedback, no? M'ha arribat una demanda d'un club que vol treballar l'estil de lideratge dels seus entrenadors, Movimento. Doncs anem a col·laborar també en les diferents activitats formatives o en els diferents grups de treball. I no només això, sinó abans el Jordi parlava, no?, del Congrés Nacional, i per mi una part molt important és hi ha molta gent que treballa en psicologia de l'esport, no? Doncs hi ha un espai perquè la gent vagi a hablar de su libro i aquest espai són els congressos. Són aquí les activitats que puguem fer, però a nivell nacional tenim els congressos, que hi ha espais, es poden enviar propostes i no només són propostes de
per explicar recerques, hi ha una part dels congressos que està dedicada a que la gent expliqui la seva manera, la seva pràctica professional, les seves intervencions. Llavors, també, des del COP, pues, visibilitzar aquest tipus de jornades o congressos. I més enllà d'això, també proposarem fer formacions relacionades amb el que us explicava abans de com buscar, no? Quins són els, perquè hi ha softwares de gestió de referències bibliogràfiques, hi ha com funciona una base de dades, és a dir, quines són les revistes principals de l'àmbit, no? Si jo sé que una intervenció o una proposta d'intervenció o una recerca està publicada en X revista, jo sé que aquesta recerca és de qualitat, per tant, aquests resultats ja els puc aplicar o me'ls puc emportar com a base per les meves properes intervencions. I una mica aquesta és la idea, no? També m'ha agradat la paraula que ha utilitzat abans l'Ivan, de crear ponts, no? Pues una mica també l'objectiu d'aquest grup de recerca és també visibilitzar aquest pont entre la, com us deia abans, entre la pràctica aplicada i l'evidència científica. I també a nivell de components, pues sí que és cert que està under construction encara, perquè bàsicament, mira, el Josep Pla m'ha trucat aquest migdia i m'ha dit: "No sabia que hi havia aquest grup, tu m'apuntes, encara no m'he apuntat encara no he contactat a ningú, però si vols pots afegir el meu nom." Llavors queda així una mica, també us volia convidar a qui estigui interessat en tots aquests temes, ja anirem donant més informació, simplement us poseu en contacte i estarem encantats de rebre i de sobretot de construir aquest grup. No, ara veiem aquests objectius i aquestes futures accions que més o menys les he anat explicant, però la idea és que la gent que estigui interessada en la recerca pugui entrar i donar el seu punt de vista i fer les seves propostes. Vull dir que no està tancat encara. Moltes gràcies, Marta. Bueno, ara donem pas al grup de treball de psicologia aplicada a l'arbitratge i al judici esportiu. El Josep Pla no hi és presencialment, però la Marta ens farà la presentació del seu grup. Gràcies de nou. Gràcies. Sí. Repito. Bona tarda a tothom. Una altra vegada. No, és broma. Sí, jo represento, bueno, presentaré el grup d'arbitratge al judici esportiu en el, bueno, en representació del Josep Pla, que finalment no ha pogut venir. El Josep Pla és el coordinador, és el responsable del grup. I vinc d'explicar un grup de nova creació i passo a parlar d'un grup que, com veieu aquí, porta creat des de l'any 2009. Per tant, la informació que donaré veureu que és bastant més extensa i que ja s'han fet bastantes accions. És un grup bastant consolidat. Llavors, aquest grup, la missió que té o el propòsit que té és doble també. En primer lloc, és acostar al món acostar el camp d'intervenció de l'arbitratge i el judici esportiu als psicòlegs de l'esport, és a dir, que els psicòlegs de l'esport coneguin i entenguin que en aquest col·lectiu hi ha una possibilitat d'intervenció real i que hi ha demandes reals, però també, per altra banda, és apropar a la gent o als àrbits o jutges el camp de la psicologia de l'esport. No, és a dir, aquí els objectius, el primer dels objectius, veieu que principalment aquest grup té, un dels objectius que té és organitzar jornades conjuntes entre psicòlegs de l'esport i àrbits i jutges esportius de diferents esports per intercanviar experiències, opinions i que aquest col·lectiu vegi quines són les aplicacions de la psicologia. A més, aquest grup també té un component de recerca, han realitzat diversos estudis i han participat en la redacció en la participació en diversos congressos i també en la realització de diversos articles científics. I també, doncs, el tercer dels objectius és fer aquesta transferència, no?, del coneixement obtingut en aquesta recerca a la pràctica professional i aplicada. Llavors, el Josep m'ha dit que sobretot ell tenia l'objectiu de que la gent conegués quines són les coses que s'han fet en aquest grup de treball des de la seva creació.
En l'aspecte d'activitat de recerca i difusió, és un grup que ha participat, com us deia abans, perquè vegueu que és possible, han participat en diversos congressos com a grup de treball. També està bé perquè al Congrés es veu l'afiliació del COP, no? I és una manera també de fer aquesta transferència. Amb pòsters, comunicacions, també han publicat article científic. De fet, es va acceptar aquest any a la revista de Quadernos de Psicologia del Deporte, que si no la coneixeu, avui en dia és una de les revistes de referència a nivell nacional. I també un aspecte important que per altres grups de treball també pot ser, bueno, es pot donar idees o pot ser interessant, és que com a grup de treball han participat en un projecte, en el projecte WINS, que era un projecte Erasmus Plus, no sé si ben bé com a partner, però que és una altra opció, no?, d'involucrar-se en altres institucions, no només a nivell nacional, però els projectes Erasmus Plus són com un consorci d'institucions internacionals i és una manera també de fer la difusió. I ja per acabar, a nivell de futurs projectes, hi ha la intenció de, arran d'aquesta participació en aquest projecte europeu Erasmus Plus, el projecte WINS, que era un projecte sobre les diferències de gènere o en l'arbitratge, val? I em sembla que era sobre la percepció de violència de gènere en àrbitres a nivell europeu, i s'ha de dir que la mostra que es va recollir aquí, que va recollir el grup de treball de psicologia aplicada a l'arbitratge i al judici esportiu, va ser més gran que la mostra recollida als altres països europeus que participaven. I hi ha també la intenció de continuar aquest projecte, de fer com una nova o ampliar aquest projecte a nivell de Catalunya, amb la possible incorporació també d'algunes universitats. També un altre cop, obrir la possibilitat de la col·laboració entre grups de treball del COP amb altres centres i institucions. Abans parlaven de formació, doncs en aquest cas també amb grups de recerca de les universitats. I ja acabo. També ara s'ha aprovat una proposta que ha fet aquest grup de treball de participar en una jornada o d'organitzar una jornada al precongressual al Congrés Nacional de Psicologia a l'Esport de l'any vinent, que és una cosa que ja anirem informant i que ja tindreu més informació d'aquí en breu, suposo. Molt bé, Marta, moltes gràcies. I per últim tenim el grup de treball de delegacions, que el seu responsable és el Vicenç Reluy i ens l'explicarà, i amb això acabarem i donarem per finalitzada la presentació. Gràcies. Molt bé. Com que tenim menys de 3 minuts, haurem de fer hiperbreus. La idea del grup de treball o d'exposar el grup de treball de delegacions és entendre que més enllà dels grups de treball amb orientacions concretes o específiques, està la feina que es fa des de les delegacions, és a dir, la part del territori, que no tot passa a Barcelona. Llavors hi ha delegació Tarragona, hi ha delegació Girona, i en un futur, una de les idees és intentar que hi hagi també delegació a Lleida. Això per una banda. Per altra banda, el funcionament de les delegacions o de la part de la secció que està dins de la delegació a vegades ha anat una mica per lliure. Llavors, una de les coses que volem fer és que tinguem tots una mateixa orientació perquè estem tots dins de la mateixa secció. Llavors, una de les tasques que faré és intentar treballar perquè tant les delegacions que ja existeixen com les que volem crear vagin totes en l'orientació del que està intentant proposar la Junta. En aquest cas, la part de delegació de Tarragona és fàcil perquè la coordino jo, llavors serà bastant més fàcil sempre i quan els meus companys d'equip també ho vegin de la mateixa manera. No? Com he dit abans, per tema d'edat, jo no veig les diapos des d'aquí, però sí que us puc dir, sí, em puc girar, no?, també. Llavors, he volgut fer un resum ben ràpid dels objectius que té la delegació específica de Tarragona, val?, que és la que fins ara he estat coordinant, i que durant aquests últims anys, en el pont entre una junta i l'altra, hem seguit actius mentre
la Junta no acaba de funcionar amb tot el tema del Covid. Gairebé totes les activitats que s'han estat fent s'han fet i liderat des de la delegació de Tarragona. Llavors, per una banda, un objectiu importantíssim per nosaltres, que a més va alineat amb el que ha estat explicant l'Oliver, és dimensionar i augmentar els membres del grup, participar en la promoció també d'estudis d'estudiants i col·legiats, que abans comentàveu, que pot ser una cosa que pot fer l'ACPE, però que també des de l'aproximació que tenim a les universitats pròximes, en aquest cas la URB, és una cosa que ja fa anys que estem fent cada any per intentar que la gent es precol·legi i així ja, quan acaben, ja estan dins del col·legi. Per tant, intentar també potenciar el número de membres, però que siguin actius. Aquesta és una altra tasca que en els grups passa, que s'activen, però hi ha molt poca gent que realment després està estirant i treballant i fent tasca. Per anar una mica més ràpid, components, no volia deixar-me parlar de Fernando Revilla, Lourdes Carrascón, la Raquel Duque, el Paco Díaz, l'Anna Gutiérrez, l'Andrea Pérez, Luis Mirón, el David Biosca, l'Àlex Barros, que són els que estan, diguem-ne, en el grup de treball. Hi ha més gent de Tarragona que està treballant, però no està, diguem-ne, afiliada en el grup de treball. I futurs projectes, que de fet és la continuació de coses que ja estem fent, la cinquena jornada d'esport i valors, que portem 5 anys fent-ho cada any ininterrompudament, reunió trimestral cada trimestre, i el que volem és intentar territorialitzar, amb la idea aquesta que parlava dels grups de treball, doncs que no només ens quedem a Tarragona, a Reus, sinó també a Terres de l'Ebre, la zona del Penedès, del Vendrell, que també es pugui anar unint gent que sabem que està treballant molt per lliure. Llavors està bé que estiguin dins el grup de treball. Fetes trobades d'intercanvi professional, formacions anuals a la URB, que és com us comentava, que fem anar a explicar què és el col·legi i què és la psicologia de l'esport en el col·legi, i les reunions que tenim previstes ja amb COPLEF, amb el Col·legi de Metges, amb l'Hospital Verge de la Cinta, amb l'Hospital Santa Maria, l'Hospital Joan 23, amb l'Hospital de Reus, tot lligat a algunes línies que no han sortit encara, ja en parlarem més endavant, que té a veure amb el tema d'adherència terapèutica a l'esport. També participem cada any a la cursa col·legial dintre del Col·legi de Metges. Nosaltres participem en un stand cada any perquè ens tinguin en consideració com a professionals de la salut, des de la part d'esport. I amb això acabaria. Ens esforçarem per respondre la primera pregunta que vam fer, de si ens compensa ser membres de la secció d'esport. I la Dolors volia fer una darrera intervenció. Sí, seré molt breu perquè jo també tinc pressa justament perquè he d'anar a buscar un dels meus fills a l'entrenament. O sigui que tot va d'esport. Futbol. Tinc 3 futbolistes a casa. Ostres! Vale. Sí, llavors, però no volia marxar sense reiterar les meves felicitacions, que després de sentir-vos encara són més efusives, perquè realment ja només el que comporta planificar i pensar totes les accions que voleu portar a terme en aquesta legislatura ja és, i em consta perquè ho sé per experiència, que és una feinada molt gran, i per tant enhorabona i gràcies, no?, per l'esforç que heu fet ja. No, ja no partit de zero, ja us heu posat a treballar. I d'altra banda, també volia assenyalar que és molt bona notícia que a mesura que us anava sentint, anava pensant, se'n gira feina, perquè hi ha molts projectes que teniu pensats que seran, no?, els haurem d'anar parlant i anar pensant. Em venien moltes ganes ja de parlar amb cadascú de vosaltres, no?, perquè tot el tema de la psicologia, de l'esport, per exemple, no?, tota aquesta part, doncs també ja estem desenvolupant algunes idees que segur que amb la vostra, amb les vostres idees també les farem créixer, no?, per suposat del tema de les acreditacions, tot el que heu anat explicant, no?, tot aquest vincle amb la universitat, que també des de la Junta és una cosa que hem apostat sempre, tenim fins i tot un comissionat específic d'això, les xerrades a les universitats, no?, per posar en valor el tema dels precol·legiats. És a dir, que també volia transmetre-vos que hi ha moltes coses que la maquinària ja està a punt, i per tant, i inclús a vegades en marxa, el mapa de la professió
com dèieu, no? Ara és un projecte que està planificat a 4 anys vista. Ja portem una primera fase que, com deia l'Oliver, doncs, ha consistit més en fer una descripció dels diferents àmbits, no? Però una descripció més general, però que és un paraigües que creixerà tant com els grups de treball i les seccions vulgueu que creixin en projectes com, per exemple, el mapa laboral que estàveu explicant, que és tant de bo totes les seccions vulguin fer-lo perquè farà créixer també aquest projecte que és, diguem, més general de tot el COP, però específicament vosaltres ja esteu pensant en donar-li forma a una de les potes d'aquest projecte, doncs fins on vosaltres vulgueu arribar. Tot el nostre recolzament des de la Junta i res, moltes gràcies per la feina. Moltes gràcies. Bueno, más o menos os hemos ajustado al tiempo y bueno, gracias a todos por vuestra exposición y a todos los que nos han escuchado también vía online. Y ya damos por concluida el primer acte de la secció de Psicologia de l'Esport. Próximamente, en sus pantallas, vendrá lo siguiente. Bueno, gracias por todo. Venga. Gracias.